I anem a la tercera part de les coses clares. Empresari va encapçalar la llista de Compromís al Congrés en 2011 i ara, com no, és figura molt important, secretari general de Demòcrates Valencians, un nou partit que va néixer en 2013. Parlem amb Roger Milà. Molt bona nit. Bona nit, Javier, i gràcies per convidar-nos altra vegada per ací. Benvingut a Televisió de Castilla Mediterráneo. Anem a parlar de què és Demòcrates Valencians, Roger. Sí, com tu dius, és un partit que va néixer en el 2013. Realment el 2013 el que se va fer és se va registrar el partit i poca cosa més, no? Però les persones que van iniciar el projecte van pensar que en la conjuntura que n'hi havia en aquell moment o de cara a les eleccions del 2015 que no convenia ni gastar el nom ni gastar a X persones que s'implicaren a treballar o esforços en aquest moment i posar-lo una miqueta a la nevera, no? I llavors ha sigut ara, des de l'estiu passat, quan se m'ha pres una nova empenta al projecte en el Reiniciem Demòcrates, l'han anomenat Reiniciem Demòcrates, i han anat ells, els fundadors, sumant noves voluntats, entre les quals estic jo, noves persones que venim de diverses procedències i que ens estem implicant al projecte i mirar de donar-li forma entre tots, no? Un partit de centre. Sí, pensem que és un espectre que no està cobert, no? Un partit de centre valencianista, vull dir, d'estricta obediència valenciana, aplegant-se al voltant del centre, no? Gent que ve des de ser socialdemòcrata fins a altres socialliberal, que està tan en boga ara, no? Avui en dia, i que defenga els interessos de lo que és esta societat al màxim, no? Del teixit productiu nostre, conformat per pimes, dels comerciants, de la xicoteta burguesia, del xicotet empresari, que pensem que ara mateix ningú ho defensa com toca, no? I en això estem ahí mirant de donar-li forma. Quin és el projecte de Demòcrates Valencians? Perquè d'ací no res ja estem en campanya electoral. Sí, a veure, el que comentem, al voltant del centre i en clau estrictament valenciana, perquè n'hi ha altres projectes que sí, que se diuen valencianistes, però a última hora estan lligats a projectes que estan en Madrid realment, no? O que no s'atreveixen a pactar en Madrid quan toca, els pressupostos millors per als valencians, i pensem que des d'ací no anem a tindre cap problema mai en sentar-nos a dialogar, a pactar, a aconseguir els millors recursos per a esta terra, perquè al final és el que te demanda la societat. Si te fiquen en uns llocs, si te voten per estar en uns llocs, que defenses el màxim del teu territori i el màxim de recursos que pugues aconseguir per a la teua gent, no? Esteu lluitant per a representació en les Corts, en els ajuntaments, com castellonenc? Sí, anem a veure. Tenim un projecte en vistes a les eleccions del 2019. Primer que res anem a passar per un congrés del partit al maig d'enguany. Ara mateix som una gestora, no?, de tota la gent que ens estem sumant. Ah, d'ací no res? Sí, al maig. Ara mateix estem guiant un poc el partit d'una gestora, amb gent de moltes procedències, i al maig fer un congrés i a donar forma a unes estructures, una ponència organitzativa, una ponència d'idees i tal, i projectar-se ja un full de ruta de cara a les eleccions del 2019, municipals i autonòmiques i si venen generals també. I tenim, sí, en aquest marc estem treballant en fer llistes diríem que en els 90-95 municipis més poblats del territori. Segurament, clar, òbviament els que tiren més cap a la costa, no? I sí, i estem poquet a poquet, tenim, òbviament, un secretari d'implantació, ara tenim gent que va per ahí fent col·lectius, estem arribant a acords en partits independents de molts puestos, però sí que te puc avançar que tenim gent ara mateix des de Vinaròs fins a Torrevella. Ha sigut curiós, no?, que se sumen a un nou partit democràtic
Demòcrates Valencians, molta gent, no? Per el recorregut curt que teniu a partir del 2013. Sí, a veure, realment t'he dit que el 2013 és anecdòtic. Realment, quan això comença a prendre volada és a principis del 2017, mitant del 2017. Realment un any, quasi apenas podem estar pegant-li fort al tema. I sí, doncs mira, està plegant-se gent de moltes voluntats, que està desencisada. Jo he estat en el bloc, en Compromís, no ho vaig acabar molt bé i va vindre esta gent a buscar-me i m'apanya molt el projecte que tenen entre mans, però igual que jo vinc d'ahir, n'hi ha gent que ha estat en altres partits, que ha estat en UPyD, en càrrecs importants, que ha estat inclús en el Partit Popular, que ha estat inclús en el Partit Socialista. Tenim gent que s'està sumant, que són alcaldes de pobles xicotets o regidors, que antigament han estat en el PP o han estat en Ciutadans o han sigut independents, però que un projecte així en un valencianisme proper, natural, sense supeditacions externes, lliure d'hipoteques, els apanya molt i els fa molt de goig, no? Un conjunt d'idees per a fer realitat a la comunitat valenciana. Sí, a veure, idees crec que... De tots els puestos. Sí, home, cada un aporta les seues experiències o els seus coneixements, no? Perquè sí que te puc dir que és molt interessant que la dinàmica que n'hi ha dins del partit és genial. N'hi ha professionals en fi, n'hi ha empresaris, n'hi ha economistes, n'hi ha gent de la banca, n'hi ha advocats, n'hi ha xicotes comerciants, n'hi ha forners, n'hi ha professors, però vull dir que és una dinàmica molt heterogènia, no? Gent de moltes procedències, tant polítiques com professionals, no? Un programa il·lusionant, no? Sí, òbviament. I ara mateixa, properament anem a presentar una persona molt potent en València, en el Capi Casal, amb un bagatge personal, professional i polític també important que s'està il·lusionant en nosaltres i serà molt interessant. Estarem pendents a veure quina figura també està representada per part de demòcrates valencians així a la comunitat valenciana i també a la província de Castelló. Hem parlat de com és Demòcrates Valencians, també el seu projecte, però a mi m'agradaria, com secretari general del partit, com veus el tema polític ara mateix? Bé, precisament arribem nosaltres perquè, o la gent que arriba a nosaltres és perquè veu un desgast o un desencís en l'oferta que n'hi ha ara mateixa electoral. Per una banda, un partit popular que ve de més de 20 anys de majories abrumadores i que està en caiguda i arrossega uns problemes per la corrupció terribles, unes fractures internes molt grans i que no aconseguir refer el lideratge que tenen ara mateixa. I pense que la gent està molt cansada, que ja ho va demostrar el 2015, i, òbviament, ja el 2015 molt de votant del Partit Popular es va quedar en casa i molt altre va donar el seu vot a altres alternatives, inclús fins a Podemos. Vull dir, va haver gent que va passar de la dreta a l'esquerra, però ara mateixa, i este votant indecís o que s'ha quedat en casa abstencionista, no ho té clar de tornar a votar al Partit Popular. I probablement un producte nou com el nostre li pot apanyar. Pensem que podem arreplegar sensibilitats, tant gent del Partit Popular, gent de Compromís, perquè, clar, també n'hi ha molta gent en Compromís o en el bloc o tal que no els agrada les maneres de fer allí dins, o la manca de democràcia interna, o que s'està perdent un poquet el tema del valencianisme. Vull dir, n'hi ha gent que els pot apanyar molt un valencianisme més centrat en compte de tan estrictament esquerrà. O gent mateixa que va provar a Ciudadanos. Sí que, com te comentava, n'hi ha gent que s'està sumant, que ha estat en Ciudadanos i diu, és que jo vaig anar a Ciudadanos pensant que era centre-esquerra i no, i és que és extrema dreta. Vull dir,
i que s'apanya molt més una cosa al voltant del centre com la nostra. I per això pensem que d'ací al 2019 n'hi haurà molts canvis, n'hi haurà molt de moviment al voltant del PP que no recuperarà aquest votant, que un producte no li pot amanyar, gent que està descentralitzada en Ciudadanos, que també se va partir així per la meitat en les Corts Valencianes, o que no té una estructura, n'hi ha molt d'arribisme i que una cosa com la nostra li pot interessant, gent que vinga de Compromís, gent inclús del PSPB. Vull dir, pensem que podem rebre molt de votant, molt d'independent també, molt d'abstencionista i molt de jove. Se mos està sumant molta gent jove que mai han militat en cap partit i que els agrada molt el projecte per tot el país i s'estan aplegant a nosaltres. I una cosa molt interessant, el que fan les xarxes avui en dia, que és un lloc on pots competir de tu a tu amb els grans partits, que molta gent arriba a nosaltres per les xarxes. Ens han vist en Twitter, en Facebook, no sé què, i ens truca i se sumen, tal, i se ho agarren en motivació. Vull dir, és molt interessant. Estarem pendents dels moviments també de demòcrates valencians. L'espera també, així, als debats de les coses clares a Televisió de Castella i Mediterrani per a també saber un poquet les seues opinions també i donar aquest puntet també de la seva opinió als castellonencs i com a empresari, com castellonenc, així a Televisió de Castella i Mediterrani. Bé, Roger, l'espera així. A mi m'agradaria, perquè vostès són els protagonistes en aquesta casa, sempre ho dic, des que estic així, des de fa molt de temps. Roger, mira, ahí té la seva càmera, un missatge a tota la ciutadania com secretari general Demòcrates Valencians. Endavant. Sí, a veure, jo acabaré en un missatge un poquet per a parlar per a les comarques de Castelló. Igual que he comentat que estem fent molts progressos en València o des de Vinaròs a Torrevella, però pensem que és un espectre que se pot acoplar fantàsticament, el que volem cobrir a la província de Castelló i particularment així a la meva ciutat, de Castelló de la Plana, a la capital. Crec que tenim un potencial i crec que l'audiència de la televisió de Castelló i la ciutadania podrà anar coneixent-nos a poc les nostres propostes en els mitjans i que és una miqueta el cavall de batalla que tenim ara, visibilitzar-nos i poder. I per això, Javier, una vegada més t'agraïs moltíssim que ens hagis convidat. A tu, la veritat que nosaltres treballem per això, per a conèixer tot el que passa al nostre territori. Roger, t'espere al debat. Com vulguis, serà un plaer. Nosaltres tornem com sempre el pròxim dimecres amb més notícies, amb més entrevistes i amb tota l'actualitat, com sempre. Gràcies.